Bon dia. Després del fracàs que va ser el viatge per Mèxico i intentar fer fotografies, això no m'ho puc permetre per al següent viatge que tinc planificat. I d'això es tracta el vídeo d'avui, de com planificar un viatge fotogràfic a la meva manera. Planificació del viatge. Primer, la destinació. Hauríeu de saber on aneu. I un cop sabeu on voleu anar, la meva recomanació és que investigueu o apreneu una mica sobre la seva cultura, quines són els seus costums, i si la vostra intenció és fer un viatge fotogràfic, sobretot investigar sobre quines són les normes d'ús de càmeres de fotos i de fotografia en el país on aneu. Per exemple, anem a plantejar un viatge al Japó, que és la meva especialitat. Comencem a planejar el viatge, l'època de l'any, quants dies hi voleu anar, el preu dels vols, si sou flexibles en els dies dels vols, hotels. És a dir, tot el que seria normal en planificar un viatge, també ho heu de fer quan planifiqueu un viatge fotogràfic. Porteu un registre de tot, o si sou més clàssics, aneu apuntant en una llibreta. En el cas que comenceu a organitzar tot a l'ordinador o en l'smartphone, el primer que faig jo és fer un brainstorming d'idees. Em vaig apuntant en notes totes aquelles coses que vaig veient mentre preparo el viatge i vaig investigant una mica sobre quins llocs vull anar. I després ho vaig passant tot a una plantilla d'itinerari de viatge o en algun software de planificació. Per exemple, jo utilitzo Milanote, que a més de servir per planificar els viatges també ens serveix per planificar sessions de fotografia i, evidentment, viatges fotogràfics. I si aneu a fer un viatge en grup, a més, amb Milanote ho podeu compartir amb els altres participants del grup. Els punts més importants quan planifiqueu un viatge fotogràfic són el pla de viatge, la ruta itinerari de viatge, el transport i el temps de conducció que necessiteu entre cada punt que voleu veure, fer i menjar, i els breaks del migdia. El break del migdia és important perquè en fotografia és el moment del dia en què la llum ofereix pitjors condicions. El sol està en el punt més alt, la llum és duríssima i les ombres són encara també molt dures. Així que aprofiteu per fer un descans i dinar amb calma. Ara passem en profunditat a la part fotogràfica del viatge. Abans de sortir de casa us recomaneu que feu un scouting digital dels llocs que voleu fotografiar. Podeu fer servir el Google Earth, Google Maps i el Street View, sobretot per veure no tan sols què és el que voleu fotografiar, sinó des d'on ho podeu fotografiar i a quina distància. A mesura que aneu guanyant experiència en fotografia, cada vegada us resultarà més fàcil. Feu captures de pantalla d'aquests llocs des d'on podeu fer les fotografies i així quan arribeu al lloc us costarà menys de trobar-ho. Mapes de la ruta o del road trip si és un viatge en carretera. El més important és saber on sou en tot moment, en quina direcció esteu anant i quin és el temps que us queda per arribar al vostre següent punt. El money shot és la foto principal de viatge i potser és l'excusa principal per a la qual feu aquest viatge. I és la que hauríeu de tenir millor planificada i dedicar-li més paciència. Per pròpia experiència us recomano que aquesta foto us la reserveu per fer tant o a primera hora del matí o a última hora abans del vespre, perquè les condicions de llum són millors. Si és a primera hora del matí tindreu unes llums molt suaus, llevar-se molt aviat té els seus avantatges i és que sereu els primers en arribar abans que tots els altres turistes. En canvi, si la voleu fer al vespre, us recomano que arribeu una hora abans mínim de la posta de sol, planteu bé el lloc on voleu fer la foto i no us mogueu del lloc. Si teniu sort aquell dia i el temps us ofereix una posta de sol d'aquelles espectaculars ataronjades, molt millor. Seguim amb la planificació del viatge. Aquest apartat seria el que faríeu servir per planificar qualsevol viatge normal, però també és molt important amb els viatges fotogràfics. Seria portar el pla de viatge dia a dia, reserves i tiquets dels llocs on aneu, els horaris d'obertura al públic i si el dia que hi voleu anar estan tancats o, pel que sigui, estan en obres, els permisos per disparar o per fer rodatges de vídeo. Depèn del que vulgueu fer, us cridaran l'atenció, però a vegades si investigueu una mica podeu trobar llocs on us donen permisos per poder fotografiar. La llista d'objectius a fotografiar i podeu tenir tot això en un PDF en el vostre smartphone que podeu anar fent servir durant el viatge o, si sou més clàssics, us ho podeu imprimir i anar tatxant. Un cop ja teniu una idea aproximada del vostre viatge fotogràfic, és el moment d'escollir quin és el material que us emportareu en el vostre viatge. A més de la llista d'equipatge que portareu a la maleta, com si fos un viatge normal, la roba, medicaments, etc. Necessitaríeu fer un llistat del material que us emportareu. A més, i super recomanable que tingueu totes les factures del material que us emportareu en el viatge, per si porteu alguna cosa dins de la maleta i desapareix. O si us trenquen alguna cosa durant el viatge, poden passar moltes desgràcies. A més, si ho heu planificat amb antelació, a més d'això haureu de portar els documents de permisos de rodatge o de fotografia, sobretot per la gent que voleu emportar-vos el dron de viatge i passeu de tot. No voldreu que us quedin tot el material confiscat a l'aeroport. Bé, si voleu saber una mica més del llistat de material fotogràfic per emportar-nos en un viatge, podeu veure altres vídeos del meu canal com és Errors en logística o que hi porto dins de la meva motxilla fotogràfica. Ara, abans d'anar a veure els altres vídeos, i si us està agradant aquest, no us oblideu de donar-li el botó de m'agrada. Un cop arribeu ja a l'aeroport de destí,
necessiteu un checklist d'arribada. Per exemple, un llistat habitual seria la reserva del Pocket Wi-Fi, activar la SIM electrònica si podeu, o si heu reservat una targeta SIM pel vostre smartphone, reserva del lloguer de cotxe, reserva del primer hotel, per si de cas us pregunten ja a l'entrada a l'aeroport on és el primer lloc que us allotjareu. I un altre important quan aneu al Japó és tenir la reserva del JR Pass, que per cert, i si ho necessiteu, a la descripció d'aquest vídeo més avall teniu un enllaç directe a la pàgina de reserves del JR Pass, on podeu escollir quin és el JR Pass que més us convé, si el total o algun dels regionals. I aprofiteu ara, abans de que no pugin de preus a l'octubre. Durant el viatge, important saber quines són les parades que fareu durant el dia. Si aneu en cotxe de lloguer, per exemple, teniu una idea mínima de quines són les benzineres que us trobareu durant el camí per omplir el dipòsit del cotxe i també fer servir la mateixa parada per buidar el vostre. Botigues, àrees de servei o punts d'interès que us podeu trobar durant la ruta, ja que us ajudaran a reestructurar el vostre viatge, el pla del dia, i si és una ruta pel Japó, a més podeu provar les especialitats culinàries de cada zona. Encara que tinguem ben planificat el nostre viatge fotogràfic, hi ha coses que s'escapen al nostre control, com pot ser la meteorologia. Heu de tenir en compte, sobretot, si us plourà, que pugueu tenir una mica de flexibilitat en quins són els plans que teniu durant el dia i si la pluja us afectarà realment el pla que teniu de viatge. Altres coses podrien ser com tifons, desastres naturals, que espero que no li passi a ningú, o un altre tipus de desastre és posar-se a menjar chiles toreados el primer dia que arribes a Mèxic i que se't rebenti l'estómac. Així que aneu en compte amb el que mengeu. I amb això arribem a un punt molt important de tot viatge fotogràfic i és quina és la història del viatge. Qui és el protagonista d'aquest viatge? Si és la destinació, sou vosaltres mateixos, és un viatge que esteu fent sols i és de reflexió, és un viatge que esteu fent amb un grup d'amics, o si el vostre objectiu principal és fer la foto d'un lloc determinat i és el que marca el ritme del vostre viatge. És important que tingueu un fil conductor del viatge perquè us ajudarà, sobretot en el tema fotogràfic i en el tema de vídeo, si esteu gravant vídeo, a portar una història durant tot el viatge. Aquest punt de la història del viatge també el pot marcar els esdeveniments que us passen durant el viatge, la gent que coneixeu o els possibles drames que pugueu patir durant el viatge. Aprofiteu el que us passa durant el viatge per crear les vostres pròpies històries, que a més us serviran per quan torneu del viatge i vulgueu fer un àlbum fotogràfic o feu vídeos del viatge i els pengeu als vostres canals de YouTube, tindreu un fil conductor i una història genial. Ara que ja sabeu com planificar els vostres viatges fotogràfics, us recomano que veieu la meva sèrie de vídeos de com evitar els errors més comuns en fotografia de viatges. Així doncs, ens veiem al següent vídeo. Fins aviat!